camions de fins a 3 quilòmetres per mort de la Mallorca 312. Els trams més congestionats han estat a la carretera de Sóller i també el desviament cap a Deià. Segons la Benemèrita, la prova cicloturista s'ha desenvolupat sense incidents ni problemes de trànsit importants. Bon vespre. 30 municipis de Mallorca han patit restriccions temporals de trànsit a causa de la prova cicloturista. Els talls han començat a les 7 del matí i s'espera que el trànsit quedi totalment restablert d'aquí a mitja hora. Àngela García, quina és la situació? Les carreteres, hores d'ara, endavant. Bon vespre, Iga. En aquests moments d'ara ja només resten tancats els darrers quilòmetres d'aquesta Mallorca 312 que arriba fins a Platja de Muro. Aquí, a Artà, fa 10 minuts que han passat els darrers ciclistes i a hores d'ara els vehicles ja circulen en total normalitat. Ampliant la informació d'aquí uns minuts. I a Cas Català, al municipi mallorquí de Calví, 24 persones s'hauran de passar avui la nit fora de casa a causa d'un incendi. El foc s'ha originat a un habitatge de la tercera planta i s'ha estès ràpidament per la resta de l'edifici. Els pisos superiors són els més afectats i han quedat precintats al mango durant les pròximes 24 hores. Previsiblement, dilluns, tècnics de l'Ajuntament faran una nova revisió de l'immoble per decidir si els veïnats desallotjats hi poden tornar. Minut de silenci per les víctimes mortals d'accidents laborals a Balears. Comissions Obreres, UGT i STEI i representants dels partits d'esquerres han participat a l'homenatge que s'ha fet avui amb motiu del Dia Internacional de la Salut i la Seguretat en el Treball. 43 persones han mort a les Illes en accidents laborals en els darrers 5 anys. Relleu a Gent per Formentera. Susana Labrador és des d'avui la nova secretària general en substitució de Jaume Ferrer, que deixa el càrrec després de 12 anys. L'Assemblea Extraordinària del Partit ha renovat avui els seus òrgans de govern. El pla de rehabilitació de l'antiga presó de Palma començarà pel fossat. Segons l'Ajuntament, les obres s'iniciaran de manera imminent i costaran 700.000 euros. La reforma de l'interior està previst que comenci després de l'estiu. Abans, el dia 29 de juny, el fossat acollirà la projecció d'una pel·lícula de l'Atlàntida Film Fest. I Formentera, aquest cap de setmana és Formentera Fotogràfica. 150 persones participen a la 6a edició del certamen. Alternen classes magistrals amb tallers de fotografia sobre el terreny. Després ho veurem.